Bona tarda a tothom. Benvinguts al Morera, al Museu d'Art Modern i Contemporani de Lleida. I encantats de tenir-vos per encetar el que és la programació d'aquesta nova etapa del museu, del Morera, amb aquesta exposició que es diu Palmira Puig, perspectives revelades, que per nosaltres, com deia fa uns moments, és tota una declaració d'intencions. Declaració d'intencions perquè volem reivindicar i posar en valor una mirada feminista sobre la modernitat, en aquest cas sobre la modernitat fotogràfica, feta des del Brasil, però també amb aquell amarament de casa nostra feta per una persona nascuda a Tàrrega, que és la Palmira Puig, i també perquè és una manera de visibilitzar la tasca dels creadors que han tingut que desenvolupar la seva trajectòria fora del nostre país a causa de l'exili i motiu pel qual sovint són desconeguts i és la nostra missió donar-los a conèixer entre un públic cada cop més ampli. El cas de la Palmira Puig és un cas paradigmàtic perquè és un personatge reconegut ja internacionalment, però que encara és força desconegut, com deia, al nostre país. La veritat és que ha estat un plaer treballar amb aquesta exposició. Al final ja donarem els agraïments, però en primer lloc el que voldria donar agraïment és, evidentment, a la família del Marcel Giró i de la Palmira Puig i a l'Arxiu Giró que ens ha permès fer aquesta exposició, però molt especialment a la Rocío Santa Cruz, que és la cocomissària de l'exposició, que juntament amb el Toni Ricard van encetar fa uns anys ja una recerca que ha permès posar en valor tot aquest treball fotogràfic que avui presentem en aquesta exposició. De fet, ja només explicant com ha estat el descobriment de l'autoria de moltes de les fotografies de la Palmira ja té un tret d'una història molt interessant i fins i tot enigmàtica en el sentit d'anar trobant tot un seguit de fets que han permès identificar-les i posar-les en valor. Jo fins i tot, com que això hauria de tenir un format de conversa, més que d'exposició, jo ara li diria a la Rocío, la teniu aquí, que expliqués una mica com ha anat aquest procés de descoberta de les fotografies de la Palmira. Bueno, gràcies, Jesús. Moltes gràcies. Sí, donarem els agraïments després, no? Perquè aquestes exposicions no se fan, no los fa una persona, no? Aquestes exposicions se fan perquè hi ha molta gent que ha estat darrere el projecte i que hay que agrair. Bueno, però parlant en espanyol... Si et sents més a gust, donar els agraïments ara, dona'ls ara, que jo també ho faré. Dono ara els agraïments? Bueno, perquè si no després se me quedarà i ara no tinc... No, volia sobretot agrair molt especialment al Toni Ricard Giró, perquè ara parlarem una mica de l'anècdota de com nos hem conegut, que una mica ja forma part d'una història, no? I sin él, este archivo no estaría aquí. Es decir, los archivos son tan importantes y muchas veces se pierden, ¿no? Ahora mismo hay grandes debates sobre los archivos fotográficos, sobre el patrimonio de los archivos, ¿no? Y desgraciadamente muchos de los archivos acaban desapareciendo, ¿no? Ha habido una persona que ha sido importantísimo para que las fotografías que podremos ver en la exposición estén aquí, que es Toni Girard. Él decide guardar las cajas cuando fallece su tío Marcel y años después es cuando podemos investigar todo el valor que tenían aquellas cajas que Marcel no quiso otorgar demasiado valor ni comunicó exactamente cuál era el contenido de ellas. Después también quiero sobre todo agradecer al Museo Morera y especialmente a Jesús Navarro, porque también hay el archivo, hay quien guarda el archivo, en este caso Toni Girard, pero hay también la labor que nosotros hicimos desde la Galería Rocío Santa Cruz. A veces cuando pensamos en las galerías siempre imaginamos el galerista especulador vendiendo obra, tal. A veces pasa, pero realmente no suele ser así. Todo este mundo es muy vocacional. La cultura la hacemos las personas y la hacemos desde la iniciativa privada y la pública. Entonces yo quiero agradecer muy especialmente a Jesús Navarro porque él
sin ningún problema ha colaborado con una iniciativa privada que es la que llevó adelante el proceso de seleccionar, de decir hay un valor patrimonial, ese valor patrimonial debe de estar en los museos. Toni ya lo había intentado, no había sido fácil, después lo hemos ido consiguiendo poco a poco y después también hay otra parte del mercado que sí, que puede estar presente en ferias internacionales como puede ser Paris Photo, como puede ser Arco y que a partir de esta presencia pues hemos conseguido que Palmira Puig esté en el MoMA o esté en la Tate Modern o esté en colecciones privadas de las más importantes del mundo, ¿no? Y también quiero sobre todo agradecer a todo el personal del Museo Morera, especialmente Oriol Boig, que está por aquí, que sin ellos no hubiéramos podido realizar esta exposición. Hemos hecho una publicación, no es un catálogo, es una publicación, la veréis, es realmente una publicación maravillosa que ha hecho Alex Guifreu y que también hemos apoyado en todo el diseño de la exposición, hecho por Pep. Y quiero también, me permitiréis que dé las gracias a Lisandra Yáñez y Pablo Moreira, que son pues, las personas, mis manos derecha y mis ojos también, a la hora de seleccionar todo el material en esta exposición. Y bueno, ja està, ja m'he extendido muchísimo con los agradecimientos. Lo completo jo. Sí. Hi ha els agraïments, bàsicament, a banda de les persones que ha citat la Rocío, hi ha tots els textos que s'han fet al catàleg, començant per la Marina Pallàs, que és una de les persones que ha fet una recerca molt aprofundida sobre els anys de la Palmira Puig a Tàrrega. Recordem que Palmira Puig va néixer a Tàrrega l'any 1912, i que durant tots els anys que va estar a Tàrrega, és a dir, va ser una activista feminista republicana molt important que va veure l'exili. El catàleg també inclou, a banda dels citats Toni Ricard, també inclou un article de la Valentine Umansky, que és una conservadora de la Tate Modern de Londres, de l'amic Duran, que també va compartir, i és un plaer tenir-lo aquí, va compartir estones i treball a l'estudi Giró, que era l'estudi que compartiren la Palmira Puig i el Marcel Giró. Per tant, hem intentat reunir en aquesta publicació gent que el va conèixer i també incorporar una mica la petjada que ella va deixant. També en el muntatge de l'exposició hem tingut també, com sempre, la col·laboració de la Imma Bové, que és la nostra restauradora i que té cura que totes les coses i les fotografies estiguin al seu lloc i en les millors condicions possibles, el Francesc Gavarrell i la Txell Bosch, que haurà preparat, ja veureu, tot un programa d'activitats paral·leles, perquè no només puguem veure l'exposició, sinó participar de tot un seguit d'activitats per conèixer i aprofundir en el que és la trajectòria de la Palmira Puig. Sí, ahora, bueno, a mí me agradaría tornar al momento en que Toni Ricard se acerca. Yo acababa de llegar de Brasil de ver una exposición de Marcel Giró como un gran fotógrafo brasileño. En ningún momento nadie me comentó que era catalán, ni yo me di cuenta. Y entonces Toni me habló de Marcel Giró, me dijo que yo le dije que conocía a ese fotógrafo, que precisamente había visto una exposición de él en Brasil, en San Paulo, y me dice, ja, però el meu tio va néixer a Badalona i jo tinc aquí tot l'arxiu, no? I he dit, com? I m'ha mostrat alguns dels tiratges 30x40 que están en la exposición. Aprovecho para indicaros que muchas de las obras que veréis en la exposición son piezas únicas. Es decir, Marcel y Palmira revelaban, pero a veces se revelaba una sola foto. De algunas hay dos copias, es decir, para que entendáis un poco realmente lo excepcional de este material. Y de algunas otras hay también copias que se han hecho recientes, reprints. Veréis que los reprints son copias actuales de las fotografías a partir de los negativos que están en el archivo de Marcel Giró Palmira Puig. Y
porque pues las copias que están en el MoMA es que solamente hay una copia de esa fotografía y está en el MoMA, o las que están en la Tate, pues están en la Tate. Entonces, con Toni empezamos a investigar la parte del archivo de Marcel, y hubo un momento incluso con una fotografía esperando a Filla, que la veréis abajo, que es una de las fotografías más emblemáticas de Palmira, que las enseñamos en la Feria Arco de Madrid, ¿te acuerdas? En el año 16, cuando hicimos un stand solo de Marcel Giró, que no vendimos nada. Es verdad, porque es muy difícil, en un país como Cataluña, bueno, y como España, de grandes fotógrafos, la fotografía costa. En el caso de la Palmira, ¿no? Y del Marcel también, ¿no? Y pues esa fotografía yo se la vendí a un coleccionista que después se convirtió en un gran amigo, pero se la vendí como una copia de Marcel Giró. Y entonces al año siguiente viajo a San Pablo ya para continuar investigando el archivo allí, y veo que el Museo de San Pablo, había hecho una exposición y que esa fotografía estaba en un catálogo y que ponía que era de Palmira Puig. Pero Palmira Puig no era solo la mujer, la esposa, la compañera, la musa, ¿no?, de Marcel Giró. Pues no, realmente, y nos dicen, no, Palmira Puig era miembro del Fotocine Club Bandeirante y Palmira Puig era una fotógrafa, ¿no? Y entonces, a partir de ahí es cuando insistimos, cuando empezamos a darnos cuenta que el sumar a Palmira, a este tándem, ¿no?, creativo y vital que es Marcel Giró y Palmira Puig, no le quita a Marcel importancia. Marcel es un grandísimo fotógrafo, no le quita importancia, al contrario. Es muy interesante ver de qué manera trabajan los dos, ¿no?, en el tándem, que després a lo mejor abordaremos, no? Sí. No, la veritat és que el procés de descobriment de l'autoria de la Palmira té que veure també amb un procés a vegades espontani i inconscient, de posada en valor de l'obra d'una persona per ella mateixa. S'havia conegut com a gran fotògraf el Marcel Giró, que ho és un fotògraf molt reconegut, però la Palmira havia passat força desapercebuda, almenys al nostre país. És veritat que a través d'aquestes recerques s'ha anat posant en valor i s'ha anat descobrint, amb aquesta tasca d'investigació que s'ha fet, s'ha anat descobrint com ella també era autora de algunes d'aquestes fotografies, perquè s'han identificat que a la fotografia a vegades apareixia ell, per tant no podia ser ell qui feia la foto, sinó era algú altre, en aquest cas la Palmira, i que també treballaven junts, s'intercanviaven la càmera, i per tant a través de les fulles de contacte, de les fotografies, s'ha pogut identificar, s'ha pogut anar avançant a la identificació de quines eren les obres de la Palmira, que és molt propi del moment, és a dir, hi ha molt poques dones fotògrafes reconegudes i per tant hi ha aquesta mena d'inconsciència sobre un valor, sobretot de fotògrafs que aleshores eren amateurs, perquè professionalment es dedicaven, com ja veureu, a l'estudi Giró, que era un estudi publicitari que també és present a l'exposició, i per tant, a mesura que ha anat passant el temps i aquesta nova mirada que fem des del món de l'art, allò que ha estat, no diria que menys valorat, sinó poc conegut, doncs es doni pas a entendre una mica aquest treball propi de la Palmira, que no s'entén, com molt bé diu la Rocío, sense el seu company i espòs, que era el Marcel Giró. Nosaltres, un dels àmbits, precisament, com diu molt bé la Rocío, es diu un tàndem creatiu, perquè s'influencien molt l'un a l'altre, aprenen l'un de l'altre. I això a tots els nivells, tant a nivell de la fotografia amateur, aquesta fotografia més artística, com en el propi estudi Giró, que cadascú tenia el seu paper i que se compenetraven a la perfecció. Sí, veréis que hay unas salas, sobre todo hay dos ámbitos, un ámbito de la exposición que es el tándem creativo, y hay una sala donde veréis cómo hay una fotografía de Marcel, que es una fotografía firmada por Marcel, hay una fotografía de Palmira, firmada por Palmira, pero después también, afortunadamente, al trabajar con todo el archivo están las hojas de contacto, las hojas de contacto donde vemos un carrete entero. Entonces ahí vemos que está la fotografía que Marcel firmó, está la de Palmira. Otras no sabemos quién de los dos las hizo, ¿no? Ahí también hay una parte de misterio. Hay un ejemplo que quizás lo conocéis, que es el ejemplo de Gerta Taro y Robert Capa.
muy conocido, incluso durante las fotografías de la Guerra Civil. En un principio se pensó que todo era de capa o que una parte muy grande era capa. Después, poco a poco, se ha ido purgando, digamos, y separando cuáles eran realmente las de capa y cuáles eran las de Gerda Tado. Nosotros nos hemos divertido mucho con esto también, Toni, porque había veces que sí, que Toni me llamaba y me decía, ¡hey, que en un negativo ahí con el cuentahilos está la cabeza de Marcel! Después os la enseñaremos, una foto que está en el MoMA, el original, y que en la hoja de contacto aparece allí Marcel, ¿no? Su cabeza de lejos, ¿no? También hemos sido rigurosos. En un primer momento, solamente aquellas fotografías reveladas y firmadas por Palmira eran las que nosotros consideramos que eran fotografías de Palmira Puig. Ya cuando se puso en marcha esta exposición y dijimos, venga, vamos a revisar realmente las series, los negativos, eran muy ordenados, lo dejaron realmente muy ordenado, las cajas con los negativos, las follas de archivo. Pero sí que hay, esto es una parte muy interesante del trabajo de ellos. Incluso a veces trabajaban con la misma cámara, es decir, se pasaban la cámara. Querían fotografiar un objeto, querían fotografiar un árbol, y él hacía la foto y se la pasaba la cámara a ella, o al revés, ¿no? Es decir, era también la misma cámara. Esto es lo que és realment molt interessant, no?, d'aquest tàndem. Jo diria també que és a dir, estem parlant ara dels dos personatges, de Marcel i estem parlant de Palmira, però és entendre també, i és molt important, precisament pel desconeixement que en tenim, és en el context en el que es produeix la seva trajectòria artística. Veureu que un dels àmbits es diu la fotografia moderna brasilenya i el Fotocine Club Bandeirante. Què és això? Durant els anys 40, però especialment durant els anys 50, hi ha una proliferació a nivell mundial dels que són els clubs fotogràfics, molt importants a Alemanya, molt importants a França, molt importants als Estats Units, i un dels importants a Brasil, que és el Fotocine Club Bandeirante, que adopta aquest nom, Bandeirante, que és molt propi dels brasilenys que anaven a explorar i a conquerir nous territoris. En aquest cas, es tractava d'explorar i conquerir nous territoris per la fotografia, que fins aleshores era entesa com a una fotografia pictorialista. És a dir, una fotografia que el que intentava era imitar l'aspecte de les pintures, dels quadres. Una fotografia a vegades una mica impostada. I dintre d'aquest Fotocine Club Bandeirante sorgeix un grup de fotògrafs, homes i dones, que intenten trencar amb aquesta tradició i incorporar-se a la modernitat que estava patint en aquell moment el Brasil dels anys 50, que és un Brasil amb expansió, que pateix un creixement demogràfic, cultural, social i econòmic molt important. Recordeu Brasília i tota l'arquitectura moderna que es va reunir allí. I això afecta tots els àmbits de la vida i, evidentment, en el camp de l'art. I en el camp de la fotografia és evident que també té un efecte molt important. Llavors, aquesta escola, anomenada Escola Paulista dintre d'aquest grup, és la que incorpora aquesta nova mirada proper a solucions abstractes, molt basada en enquadraments de llum i ombres, recullen tota la tradició moderna de l'arquitectura i van explorant nous camins, fins i tot experimenten amb el propi mitjà fotogràfic. Un dels fotògrafs més destacats és en Marcel Giró, i també hi ha un grup de dones que s'incorporen que també treballen en aquest àmbit. Però fins i tot el que aportem amb aquesta exposició, i sobretot amb la mirada de la Palmira Puig, és que dintre d'aquest moviment modern d'aquesta escola brasilenya, les dones incorporen una mirada molt més íntima, molt més humanista al treball d'aquest grup fotogràfic. No només adopten els recursos fotogràfics de tot aquest grup, a nivell del que és l'enquadrament, l'ús del blanc i negre, sinó que a més incorporen una temàtica que posa de manifest aquelles parts més fosques del desenvolupament que pateix el Brasil d'aleshores i retraten d'una manera molt fidedigna, i d'això se'n parlarà la Rocío, tots els seus habitants, els nens, els vells, o sigui, la gent que viu al carrer, i per tant, per nosaltres és molt interessant veure
que la mirada de la Palmira Puig, segurament, i la d'altres dones d'aquell moment, el que dona és una altra visió molt més rica i molt més completa del que va ser la modernitat artística en l'àmbit de la fotografia. Una de les coses, i ara és on parlarà la Rocío, que sempre li agrada comentar, és quan la fotografia retrata a les persones la diferència entre el Marcel i la Palmira. Sí, en este cas sí que és veritat que les dones del Fotocineclub Bandeirante tenían aquesta mirada humanista, ¿no?, que era més escasa en los homes. En el caso del Marcel, el Marcel també tenia esta mirada humanista. Nosotros imaginem també que és per la seva trajectòria republicana també, ¿no? És a dir, Marcel i Palmira van venir d'una república de gent que estava muy, bueno, que Palmira sobretot compromesa, molt compromesa en uns ideals humanistes i que la guerra civil va troncar i que el moment que se van a trobar en Brasil i van a continuar el seu treball com a fotògrafs, sí que havia una part molt important del treball. De fet, entre el Fotocineclub Bandeirante los llamaban los mexicanos, a Marcel y a Palmira. ¿Por qué? Porque si conocéis un poco la fotografía en México, ¿no?, la Tina Modotti, toda la fotografía más cercana a la Revolución Mexicana, hay mucha fotografía humanista, ¿no? Y dentro del Fotocineclub Bandeirante prácticamente era Marcel, ¿no? De las mujeres había alguna más, pero Marcel y Palmira, ¿no?, eran especialmente. Y después sí, lo que decía Jesús es muy interesante ahora cuando recorráis la exposición y veáis las fotografías de Marcel o de Palmira, veréis, hay una mirada diferente. Marcel, las personas, los niños, las mujeres, las personas mayores, miran a cámara, ¿no? En muchas, bueno, esta sobre todo es una exposición centrada en Palmira, no veréis grandes retratos de Marcel, que los hay, pero esta es una exposición más de Palmira. Pero Marcel, las personas miran a Marcel, miran al objetivo. En las fotografías de Palmira rara vez la están mirando. Es como que ella toma la foto de una manera sin querer ser invasiva, sin que la vean siquiera. La ven a veces los niños, los bebés. Ya veréis la serie que hay de mujeres con bebés, incluso, que ellas no se están dando cuenta que ella está fotografiando, ¿no? Y el que la mira es el niño, ¿no? Esa también es una manera, ¿no?, de estar con la cámara, ¿no?, de estar delante de la cámara, ¿no?, de relacionarte, ¿no?, con las personas que estás fotografiando. Las favelas, ¿no?, eran lugares donde ellos recorrían y fotografiaban. No era solo la modernidad, los edificios, la arquitectura de Niemeyer, que también, ¿no?, però sí que havia esta relació important. Bueno, veureu, per tant, és a dir, ja veureu els diferents àmbits. Hi ha un primer dedicat a la Palmira republicana. Bàsicament és un àmbit molt documental d'aquests primers anys de trajectòria vital. Després hi ha tot un àmbit dedicat al viatge a l'exili, perquè primer, a banda de casar-se, que llavors es van casar per poders, per poder sortir ella d'Espanya i poder reunir-se amb ella a Colòmbia, i fins que l'any 48 arriben a Brasil, a São Paulo. Per tant, hi ha aquest recorregut, hi ha l'àmbit aquest que hem parlat del tàndem creatiu, perquè es vegi aquesta relació de treball conjunt que feien. Dintre d'aquest àmbit hi ha un treball que té una dimensió important, que és un viatge que van fer a Eivissa l'any 1953, que el Toni Ricard, a més, en el seu moment va treure una publicació que refereix precisament a aquest viatge i que es pot veure molt bé aquesta dualitat i alhora semblança entre el treball d'ambdós creadors. Hi ha un àmbit on només hi ha l'obra de la Palmira Puig, és un àmbit força extens, i acabem l'exposició amb un àmbit dedicat a l'estudi Giró, que era l'estudi que tots dos van crear al Brasil, un estudi publicitari que va ser segurament un dels més importants del Brasil de l'època i que també li hem dedicat un espai que és sensiblement diferent als altres, també per la seva pròpia temàtica, però que en el seu conjunt configuren una exposició que jo crec que fa una aproximació bastant rigorosa i bastant intensa al que ha estat el treball d'una de les fotògrafes catalanes a l'exili que hem de reivindicar. En fi, diguem-ne que els grans museus del món ja ho saben i compten amb obres del seu fons,
i al nostre país. És veritat que nosaltres, per exemple, hem d'agrair que fa... En el 2017, ¿te acuerdas? Cuando aparece Palmira, cuando esa foto famosa que le vendo a un señor, que después le tuve que decir que no era del autor que le había dicho, porque bueno, seamos honestos. Entonces él me contestó, pues ahora tendré que comprarte una de Marcel Giró, ¿no? Y en ese momento sí que aparece Palmira, autora nacida en Tárrega. Bueno, Toni, entonces sí que yo conocía a Jesús Navarro, el trabajo que hacía dentro del Museo Morera, y lo llamé y le dije, Jesús, que hay una fotógrafa brasileña conocida con obra en importantísimas colecciones y que es de Tàrrega, ¿no? Y entonces ahí sí que... Me'n vaig anar corrents. Sí, se van escorrent. Dic que això hem de veure ràpidament abans de que desaparegui. No, pero bueno, pero ahí sí que la galería, como os decía, tenían una cura de estas cosas. Siempre pensé en que hay una par patrimonial y cuando, y Toni lo sabe muy bien, lo primero que hacemos es avisar a los museos y a las colecciones. No siempre nos hacen caso. Jesús lo hizo. No, i va estar molt generós en aquest sentit. Em va dir, tu ven, que lo que tu mires, yo te lo guardo. El tiempo que sea. El tiempo que sea. Y fue así. I fue así. I estan aquí, així sí, que gràcies. gràcies. Jo dono les gràcies perquè en aquell moment el museu, i com ara, no teníem pressupost per adquirir obra, i vam fer una gestió amb la Diputació de Lleida que va fructificar molt bé. Vam adquirir, crec que són 8 obres de Palmira Puig, 6 de les quals estan aquí, 2 de les quals estan dipositades al Museu Comarcal de l'Urgell a Tàrrega, perquè vam fer aquesta operació conjunta, amb la qual som el Museu Espanyol, que més obra té de Palmira Puig, i a més vam poder triar. No vam poder triar les que ja estaven al MoMA, les que estaven a la Tate, però Déu-n'hi-do, és a dir, tenim una bona representació des del que és el treball de la Palmira Puig. I un parell d'anys després, també a través del Pla Nacional de Fotografia vam poder incorporar 2 fotografies més de la Palmira, dipositades per la Generalitat de Catalunya. Nosaltres vam fer la proposta de que es fes la compra, per tant, vam anar engrandint aquest fons i, per tant, estem absolutament satisfets d'aquesta operació. Sí, había una part de donació també que ha fet el Toni Ricard també para completar estas series también con las fotografías, los tirajes contemporáneos. Bueno, yo creo que es una exposición para celebrar. Yo creo que estamos muy contentos, ¿no? De la exposició, del llibre, de tot, de que estéis aquí, de que J.R. Durán, que es otro fotógrafo que hay que reivindicar, sobrino de Oriol Maspons, formado en el estudio de Marcel Giró, lo veréis jovencito con 20 y tantos años en las vitrinas, ¿no? Un grandísimo fotógrafo catalán, desconocido totalmente en Cataluña y en España, y es una de las figuras más importantes de la fotografía en Brasil, pero importantísimo, Y ha vingut estar aquí con nosotros, también muchas gracias. Y celebramos, ¿no? Celebramos Palmira, celebramos una dona, una trayectoria que hay que celebrar y una gran artista també, no? Bé, com que no cal allargar-se més, us explico una mica la mecànica, perquè és la primera inauguració que fem en el nou Morera i encara no tenim dominada la logística. Llavors, hem incorporat aquesta conferència prèvia a la inauguració oficial perquè és una manera tranquil·la, amable, que la gent que vol conèixer i aprofundir en l'exposició que després veureu pugui fer d'una manera tranquil·la, però no ens escapem que ara, a les 7, farem la inauguració oficial i la farem a baix al pati, és a dir, al vestíbul del museu. Un cop fem la inauguració oficial a les 7, obrirem sales, farem una visita allà per el que és l'exposició, i acabarem quan acabem la visita o quan estem a mitja visita, donant-vos jo li dic així perquè és una paraula molt antiga però m'agrada molt, un refrigeri. Un refrigeri? Aquí dalt, a la terrassa, d'acord? Entonces, ahora no poden entrar en la sala encara, Jo diria que no, perquè és que si no, no inaugurarem. Falten uns 20 minuts per la inauguració. No sé si algú vol demanar alguna cosa. Ara podeu preguntar si voleu, tenim una estoneta. Fent el temps abans que arriben les autoritats. Sí. Ningú té res. Si no, podem insistir, ¿Habéis detectado relaciones, vínculos con Palmira Puig? Por ejemplo, esta imagen que tenemos aquí,
me recuerda la nueva visión, ¿no? La poética de la modernidad, por ejemplo, de Joaquín Gomis. Es decir, que Sí. ya las fotos, o sea, era un poco la rebelión, entre comillas, suave, contra el pictorialismo, que Sí. comentaba Jesús, ¿no? Sí, sí. Y, micro, bueno. Sí. Bueno, eso, si habéis detectado, si ellos o ella desde Brasil mantuvieron algún tipo de relación con esta corriente europea, que no europea y americana, porque el pictorialismo también se dio en Estados Unidos, ¿no? Con Stiglitz. Quiero decir que estos nuevos aires, ¿no? De buscar lo que era la visión fotográfica pura, Sí. huyendo del pictorialismo, ¿no? Entonces, mi pregunta, en resumo, es: ¿habéis detectado si tenían relación, vínculos con fotógrafos europeos? Es muy interesante tu pregunta. Mira, hay varios factores. Hay un factor también que creo que hay que tener en cuenta, es que muchos de los miembros del Fotocine Club de Bandeirante eran europeos que se habían exiliado al Brasil, ¿no? Grandes fotógrafos polacos o grandes fotógrafos húngaros que llegaron a Brasil, igual que allí se encontraron Marcel y Palmira, ¿no? También. Y sí, tiene que ver. Ciertamente, bueno, que Gomis tuviera, que tuvieran conocimiento. Esto lo hemos intentado, hemos hablado mucho con la Sociedad Fotográfica también de Cataluña. A ver, el Fotocine Club de Bandeirante y todos los fotocineclubes funcionaban de una manera muy interesante, que participaban en exposiciones de fotografía en todo el mundo. Por ejemplo, detrás de las fotos originales, pasa que aquí no las podemos descolgar y enseñar, ¿no? Un día podéis a lo mejor hacer una visita, pero se ven, en las vitrinas se ven los cuños que ponían detrás de cada fotografía y a dónde esa foto viajaba. Viajaban como en unas maletas donde se metían todas. Ahora en el Festival de Arles, este año ha habido una gran exposición muy importante sobre el Fotocine Club de Bandeirante. Allí hay una vitrina con la maleta donde iban las fotografías que a lo mejor iban a una exposición en Japón o iban a una exposición en Alemania o en Estados Unidos o a otras ciudades de Brasil, ¿no? Entonces sí que había una relación. Después se publicaban también boletines, que veréis algunos que también forman parte de la exposición, con portadas de fotografías de Marcel y de Palmira. Sí creemos que, a ver, al mismo tiempo, Marcel y Palmira no pudieron volver a España hasta el año 51, de una manera muy breve, que tuvieron que volver a marcharse, y fue a partir del año 53 que vuelven ya regularmente a Cataluña, ¿no? Pero lo que tú hablas, lo que tú comentas de la fotografía experimental, sí, es una ruptura con el pictorialismo, ¿no? És el Toni Ricard. Sí. Soc el Toni Ricard, sí. Hi ha un escrit de Marcel Giró que menciona a Otto Steiner. Otto Steiner va ser el fundador, un dels principals fotògrafs de la fotografia subjectivista. El que a Brasil s'anomenava fotografia modernista, a Europa era la fotografia subjectivista. I estranyament al Japó sortia un altre moviment, que no recordo com es diu, però que també tenia les mateixes característiques de trencar amb el pictorialisme, de començar a experimentar amb les geometries, amb els contrastos, amb solaritzacions, etc. Però sí que hi havia, almenys, no sé si contacte, però sí que hi havia el coneixement, almenys per part de Marcel Giró, que existia Otto Steiner i arribaven escrits en revistes i així a Brasil, hi havia aquesta petita connexió, en un món molt diferent del d'ara, que perquè arribés una cosa d'una punta a l'altra del món trigava mesos, no? Sí, heu de comptar que ja estem en una societat més contemporània i als anys 50 circulava molt ràpidament ja tota la informació. De fet, el fenomen del clubisme tenien un contacte freqüent entre diferents socis de diferents països, perquè a més participaven en certaments, com ha explicat la Rocío, en certaments internacionals i mantenien certes relacions. Els boletins també circulaven i, per tant, és a dir, tothom sabia el que estava fent al mateix temps a altres indrets. Però és evident que hi ha clubs que eren, diguem-ne, més actius i més importants i més transcendents
En el cas del fotocine Club Bandeirante hi ha un element molt important, que és que des d'un bon primer moment el mateix Departament de Fotografia del MoMA els hi fa cas. I per tant tenen un predicament important a nivell internacional. Però els clubistes d'Alemanya i de França també són molt actius, especialment això que feia referència ara el Toni Ricard. Per tant, és bastant probable que coneguessin una mica el que s'estava fent. És cert que encara no estem a la fase, perquè tot just s'ha començat a descobrir l'obra de la Palmira en aquest cas, però jo crec que tots aquests passos que anem fent poden arribar a un moment determinat en què una derivació sigui estudiar aquest tipus de relacions més endavant per fer-les una mica més evidents o no, en funció de per on vagin els estudis. Pensem también que en este momento, en los años 50, creo que la primera vegada que hay una fotografía que se expone en un museo es en el año 51, que fue una fotografía de Tomás Farcas, que es uno de los miembros del Fotocine Club Bandeirante, con una reputación internacional importantísima, igual que Gerardo de Barros. Gerardo de Barros es uno de los artistas más importantes en Brasil y una parte de su trabajo es la fotografía, pero también era pintor o escultor, ¿no? Entonces, a ver, todos estos movimientos eran muy ricos, ¿no? Ahora se me ha ido de la cabeza el nombre de la escultora, la de los bichos, la escultora brasileña tan importante que estaba en la exposición de Arles también este año. Es una grandísima escultora que se está ahora recuperando también. Bueno, ¿perdón? No, Lydia Park, sí, gracias Alex. Lydia Park. Entonces, también formaba parte de este grupo de fotógrafos. Sí. Y sobre todo, creo que es interesante el pensar que la fotografía no estaba considerada como obra de arte, ¿no? Hasta los años 50. Muchas exposiciones, si vais, hay una foto abajo en una de las vitrinas de una exposición del Fotocine Club Bandeirante de Marcel Giraud, que se hacía en salas, no en museos. Es hasta los años 50 que no entra, ¿no?, a considerarse obra de arte, ¿no? Una de las características del movimiento paulista es que por primera vez la autoría se tiene en cuenta, ¿no? O sea, antes, durante el paisajismo, el pictorialismo, no se conocían los autores, o muy pocos. Hay un movimiento pequeño en Estados Unidos que sí que empiezan a romper un poco con el pictorialismo, pero es la primera vez realmente que el autor tiene un reconocimiento, ¿no? Sí. En la exposición también hemos incluido algunos de los amigos más próximos de Marcel y Palmira, que también nos ayudaron mucho a tejer toda esta vida, ¿no?, de la vida profesional, sobre todo de Marcel y de Palmira, como Germán Lorca, veréis que falleció recientemente, en el año 2020, el día que se inauguraba la exposición del Fotocine Club Bandeirante en el MoMA, falleció Germán Lorca, con 102 años. Nos venía a buscar al aeropuerto a San Paulo él con el coche. Yo decía, pues este señor, ¿cuántos años tiene? Venía él con el coche. Y nos llevaba a su estudio a ver sus fotografías. Bueno, era español, su familia era de Granada. Germán Lorca, que veréis unas fotografías maravillosas abajo. También Rubens Teixeira Scavone, era otro de los amigos de Marcel y de Palmira Puig. También hay una selección de fotografía. Bárbara Mor, una de las pocas mujeres, porque cuando hablamos que había mujeres en el grupo, en realidad eran 5 mujeres, 5 mujeres, y al principio eran las mujeres de los fotógrafos. Esto fue todo también un debate muy interesante que ahora en la exposición de Arles se pudo recuperar. Ahora recuperamos con una mirada más feminista, ¿no?, todas estas mujeres que han estado trabajando, ¿no? Y sobre todo una, Dulce Carneiro. Dulce Carneiro, aparte de ser mujer, era mulata. Entonces realmente estuvo, pues no se le tenía demasiado en cuenta, ¿no? Costó también que su obra se pusiera al mismo nivel, ¿no?, que otros miembros del Fotocine Club Bandeirante. Y después también está Gertrude Stein, sí, pero de las presentes en la exposición está Eduardo Salvatore. Eduardo Salvatore, uno de los grandes amigos de Marcel y de Palmira. De hecho, hay un retrato que Eduardo les hace a los dos, de lejos.
Y después hay unas fotografías, unos experimentos maravillosos de sombras y de arquitectura. Molt bé, doncs ara sí que ja està això. En fi, donem per tancada la conferència i ara sí que us agrairíem si baixem a baix al pati i participeu de la inauguració oficial. Gràcies. Fins ara, gràcies.